Pobla ja té nou clameter. Cristina, molt bon vespre. Elles, en Jaume Caldés Quecles, mestre dels Caparrots de Sa Pobla. Ell serà, com bé dèieu, l'encarregat de fer el crit de visca Sant Antoni en acabar les completes. L'han escollit a ell els membres de l'obreria, juntament amb el batle i el rector de Sa Pobla. Una trobada que ha estat breu, només ha durat 15 minuts, i l'han escollit a ell per unanimitat. Per sortets, també s'ha escollit avui els tres dimonis de l'Ajuntament. Això passava fa escassament uns minuts, abans però a les 6 s'han beneït els escapularis que des de fa 10 anys fa l'associació d'Esgrif en benefici dels discapacitats i que enguany du un dibuix fet per l'artista mallorquí Miquel Barceló. Tot seguit s'ha fet la processó del novenari de Sant Antoni, seguida per la novena, i ara en aquests moments fa només uns minuts s'han cès aquest primer fogueró aquí a la placeta de l'església, on en aquests moments s'està fent una torrada. Sa Pobla no és, però, l'únic lloc on avui hi ha hagut festa. En el port de Pollença els joves han anat a cercar el pi que pujaran el dia de Sant Antoni. Fa 21 metres i mig de llarg i la soca és més gruixada del que és habitual altres anys. L'han pelat i l'han deixat ja a punt per anar-lo a cercar dins una embarcació el proper 17 de gener. A les 8 i mitja els joves s'han trobat a la plaça del Moll i han pujat fins a la finca de Formentor acompanyats pels xeremiers. Així han començat els actes de les festes de Sant Antoni a Pollença. Els entesos ja havien triat i marcat l'arbre. Està bé, el que és un poquet gruixat de baix, per referir-se, però bueno, això són els joves que pugen. I els joves l'han talat a destralades. La soca ha estat més gruixuda que de costum i s'han hagut de fer molts de relleus per acabar tombant el pi. Sempre la gent jove és la que organitza i participa d'aquesta festa i és un dia molt guapo. I els que no han pegat cops de destral, més tard han hagut de pelar la soca. Ara pelam el pi perquè després se puguin sabonar bé i costi més pujar. El que no saben pegar destral, pues, pelen el pi i el que no, pegant destralades. Ho he fet agafant l'estral i pegant cops i ha estat una experiència molt grossa. Abans de moure'l del lloc, li han pres mides. Suma, suma! Hem dit 21 i mig. A vegades diuen que si feim un poc més o un poc menys, en guany entre jo i un company on dit estirarem i ho farem altres dos perquè no m'ho estirin més i fa 21 metres i mig. La festa ha acabat amb un bon berenar de torrada per recuperar forces. Demà els pollencins aniran a Ternelles per fer el mateix amb el pi de Pollença. Continua aquí aquest primer dia de festa a Sa Pobla amb aquesta torrada en la qual hi participen unes 400 persones. Continuarà la bauxa amb una ximbombada i també en glosses. Comencen així 9 dies de festa aquí a Sa Pobla que acabaran dia 16 de gener amb la revetlla de Sant Antoni.